aplauso y para los castellers también, cómo no. Bueno, aquí en Benítez hay una tradición muy arraigada y muy respetable además, y que me gustaría que lo hagan ahora mismo, ¿verdad? Que es que ahora el alcalde va a entregar la vara de mando, porque es típico todos los años. Y a ver si paras aquí. Un aplauso. Y además... Bueno, l'alcalde de Fadrins no apareix. Troba que té algo de por de prendre el càrrec. No apareix l'alcalde de Fadrins. Vosaltres el veieu? Jo no el veig, què? Jo no el cante perquè si no aullaria la festa en seguida. Bueno, pareix que per ahí l'esquerra ve una fiera. Ve una fiera per la meva esquerra. Si és l'alcalde... Això li falta a Benissa, que mana una fiera. No sé, de veres que l'Ajuntament de Benissa moltes voltes uno té que ser una fiera, eh? Així que... El treu. Bueno, van a deixar solta la fiera, dic a l'alcalde. La ferocitat. Este alcalde no necessita majoria absoluta. Este lleó no és alcalde ni merdes, eh? Este anem a matar-lo, eh? Anem a per ell. Anem a matar-lo. M'imagino que no em matarà a mi. Així tenim l'alcalde dels Fadrins. I vas a procedir a fer-li l'entrega de vara. La veritat és que a voltes a l'Ajuntament fa falta una fiera, una fiera per a... Bueno, jo... El primer que voldria preguntar-li és si té majoria per a governar, majoria absoluta o majoria... És per menjar-me'n o no és per menjar-me'n, va. Què és el primer
per a posar-lo en antecedents, quina és la primera medida que té que prendre? No tinc res, l'únic que tinc que fer és mitjar amb l'alcalde per si anar jo. Bueno, sense més preàmbuls, així li entregue la vara de mando de l'Ajuntament de Benissa i li desitge que demà faci complir la normativa i faci el millor per a Benissa. I sobretot li demane que després demà me la torne. Molt bona nit, sí. Gràcies, gràcies. Ja la tinc, ja. Què faig, me la mitja o què? Així tinc la meva quinta, que són el millor que s'ha parit a Espanya i al món. I tinc un cosejals, bueno, la maravilla, això és, che, la maravilla. Un aplauso per a ells, va. ¿Cómo están ustedes? No patiu que els negres, mira, no patiu. Els negres pues, són un poc fieres com nosaltres, però bé, els aguantem, els aguantem. Bueno, així tinc a Pasqual Banyul Bamonde, concejal de Caminals. A Pablo Ortolà, concejal d'Urbanisme, che. A Carlos Giner, concejal de Festes. Lo milloret de la festa, David Vidal, concejal de Beguda. I en la percusión, Francisco Fernández. Ole, ¿qué voleu que vos diga? Y es que me pica la barriga, iga, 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 iga. Es que me pica la barriga, iga, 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 iga. Es que me pica la barriga. Quina quinta, che, lo millor del món. Pues m'han dit que Benissa no va muy bien, no. Això que és del PP diuen Espanya va bien, però Benissa, Juan Bautista no... De moment encara no. Si n'hi ha gent que et diu no sé què. Hola, soy de Pedreguer! Ui, ui. Això posem entre parèntesis i deixem estar, que de Pedreguer venen, de fora venen i des d'ací, doncs què farem? Ai, de Benissa! Bueno, va, què voleu que fem esta nit? Bueno, m'agitamos o què? Què fem, entonces? Va. Diuen que cremem l'Ajuntament. Però, si cremem l'Ajuntament, malament. No pot ser. N'hi ha molt de problemes que s'han d'arreglar. Per això els concejals diran els problemes que n'hi ha a veure si es podem arreglar, perquè si no, malament. Unga, unga, unga. Unga, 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 saca la caca, unga, unga. Unga, unga, Pablo. Unga, unga. Unga, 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 unga. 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 A la unga. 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 Unga, unga.
I la percussió. Fa pesat el xic, però què voleu? Bueno, el que tinc que dir és que la carretera general dels ous, esa que quan volem travessar no podem, ens tenim que tocar els ous, per aquesta carretera avui estarà tallar. I d'ací no és ningú. D'ací no és ningú, I que gira a la presó! N'hi ha que veure el poquet que pesa Soche. Jo que pensava que era algo més. Dic, la torrarem i per almenys soparem, però trobo que... Damunt trencar. Esta no és la verdadera. Mira. Ai, Pauet. Ai, de colpet. Gràcies, che. Bueno, els consellers han pres el pèl, perquè el fan passar per caníbals i la veritat és que són més benisseros que l'alcalde. Així que va, altra volta, va. Què voleu dir? N'hi ha problemes. Pasqual, com està la costa del Povil? Va, Pasqual, com està? Bueno, està vist que ja fa almenys 6 o 7 anys que hem començat a obrar la costera del Povil. Bueno, i ara un amic meu que no hi vas apuntarà a la gent que vulgui fer faena i et donarem un cabasset de porla, un saquet i un cabasset i anirà fent pastelaes i en seguida ho acabem, Això tenim que acabar avui, que sols tenim un dia per acabar-ho. Aneu apuntant-se. Mira, Àlex està ahí i anem apuntant-ho. Ara us passa el conseller d'urbanisme, Gràcies. Jo sóc una persona de poques paraules. I el que n'hi ha, si no està ben fet, més avant ja s'arreglarà, vale? Jo sóc el de festes. I pa festes, les vostres. Això sí. No begueu molt, Toro. Com vosaltres sabreu, jo sóc el conseller de la beguda. I el donant en coneixement, jo m'ho explicaré. La beguda és una cosa molt perillosa. Vos pot empatxar i vos pot sentar mal. Així que controleu. Bueno, el de la percussió és que és mut, el xic. És mut, no pot ser res. Bueno, n'hi ha molt de problemes que a lo que anava, a lo que he vingut és arreglar els problemes. I no és que em faci pesat, però és que és això, és que hi ha problemes. Els de Pedreguer no paren de ye. Bueno, Pepe la Molla m'ha dit que no parqueu els cotxes als cantons, que després no pot passar al camió de basura. I, clar, els netejadors de 5 mitja horeta ja estan fent feina, o que no antes, com a molt tard mitja horeta. I clar, si parqueu els cotxes als cantons i pixeu als racons, doncs malament. Després, un altre xic m'ha dit que els impostos de la basura són morals. Això no pot ser. N'hi ha que els impostos fora. El primer que tenim que fer és que l'alcalde els posi en sueldo de per vida de mig milionet, això va de categoria, tu, per tota la vida. Bueno, no me'n faré pesats i molt bona nit, que s'ho passeu bé. Aneu en compte en la beguda que diu el consellal, que diu que és caldosa, que et porta el gorret com si fos de Jaurors. I molt bé, molt bé. Che, bona nit i ja sabeu, que el git té la presó. Visca Benissa, visca la Puríssima, visca tots els festers i els padrins!